Volem felicitar a la Casa Orlandai per aquests 13 anys d'art, convivència i transformació social. Des de la PACO, pels que no ho sabeu, és la plataforma d'afectats per la Casa Orlandai. També us volem felicitar i desitjar que en els propers 13 anys aconseguim almenys fer una activitat o desaparèixer. Per molts anys, Orlandai! Per mi la Casa Orlandai és un espai de trobada amb els amics, amigues, família. Doncs a mi el que m'agrada és que donen l'oportunitat a projectes que potser d'una altra forma no tirarien d'endavant. Mira, les cojams. Visca la Casa Orlandai! Feliços 13 anys! Que tingueu un bon dia per molts anys! Bé, el motiu d'aquest vídeo és evidentment felicitar-vos per aquests 13 anys de feina que heu realitzat. I us vull felicitar a tots, perquè entre tots fem una cosa molt important, crear un teixit social i d'activitats que dona vida al barri. Contenta de que la Casa Orlandai celebra un aniversari de tants anys i que sempre hagi anat tan bé. Jo hi he après molt, especialment quan estava a la Junta, i és un gran privilegi tenir la Casa Orlandai per tot el barri de Sarrià. Moltes felicitats a tota la gent que d'alguna forma hem i seguim formant part d'aquest projecte. M'heu demanat una imatge. M'agrada molt especialment perquè és una, com podeu veure, és una pintura molt blanca, gairebé transparent. I això em recorda molt una mica com és i com vol ser el projecte de Casa Orlandai. Volant he vist que eren mentida les lleis dels homes. Volant he vist que eren veritat les cançons de dones. Bon dia! Moltes felicitats, Casa Orlandai! Moltes felicitats, 13 anys, quasi adolescent i a seguir creixent. Moltes felicitats! A part de ser un record bonic, per mi també és una forma de tenir present que cal cultivar el pensament crític. Crec que és una de les coses que promociona i molt bé la Casa Orlandai. Bueno, per molts anys Casa Orlandai ja ho diuen que el 13 és l'any de la mala sort, el dia, el número de la mala sort, i efectivament aquest 13... Bueno, només vull dir que felicitats i... Oh, un momentet... Per molts anys... I per molts anys! 13 anys ja. Jo no fa tant, jo fa uns anyets que vaig venir a la Casa Orlandai, que em vaig unir en el projecte, em vaig posar a la comissió, a l'ECOCO, a la Comissió Ecològica de la Casa, i des d'allà hem impulsat moltes cosetes, entre les quals, per exemple, que la festa que ara celebrem, l'aniversari, sigui molt ecològica, se separin els residus, minimitzar la prevenció de residus, vaixella ecològica reutilitzable, entre moltes altres coses que la casa realment fa una aposta molt important per aquest tema. Aquest és un dels espais que tenim a casa on hi guardem a les persones més especials per nosaltres i, com no, en un d'ells no hi podria faltar el Marcel. El Marcel ens va deixar un llegat amb valors molt ric i molt important que no solament intentem seguir posant en pràctica a l'Orlandai, sinó ja el Tito i la Maria en la nostra vida personal. Feliç aniversari, Casa Orlandai. Feliç 13 anys. Celebrem-ho ara i ho celebrarem. I ens embriagarem de, com deia Baudelaire, de vi, de poesia o de virtut. Ho celebrarem per molts anys. Orlandai, Orlandai, Orlandai t'estimo. La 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 la, la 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 la, Orlandai t'estimo. Recordo especialment la primera assemblea, que va ser cap allà el 25 d'abril del 2007, on les veïnes i els veïns que assistíem allà estàvem una mica estupefactes mentre ens explicaven el projecte. Alguns, com ara jo, vam entendre la meitat de les coses. Però el que sí, jo vaig fer una intervenció que aquell invent havia de funcionar sí o sí. Després d'un període de criança, vaig anar-me implicant.
Després va venir les veus de la República, després va venir la implicació a la Junta, després va venir la presidència, vaig estar 2 anys i mig treballant a tope i el premi és aquest estupendo Pongo, que és un retrat, el veieu? Fet per la Montse Roldós. Hola! Bueno, solament volem desitjar-vos moltes felicitats! Hola, soy la cantautora Blau Urdin Blue y estoy encantada de poder poner mi granito de arena en ese vuestro 13º aniversario y con muchísimas ganas de volver al Café Orlanday. Besos. Els meus records a l'Orlanday són meravellosos sempre, a la sala Talita, disfrutant de la música, ballant, fent ioga, fent respiracions i disfrutant tots junts. L'Orlanday per mi és un somriure a la boca. Un petó molt fort, moltes felicitats i que ens trobem molts i molts anys més. Mua! Felicitats, Casa Orlanday, per aquest 13è aniversari. I jo, dels meus records que tinc amb vosaltres, destacaria Sant Joan, on a través de l'Associació de Veïns he pogut fer el cartell de la festassa que organitzem allà i, com veieu, l'he assenyalat ple de vida, ple de foc, ple d'esperances, ple de balls, ple del que és la Casa Orlanday. Això m'acompanya des del 10è aniversari, jo crec que des del dia 22 d'abril vaig decidir que agafava 22 d'abril del 2017 a tot això. Oh, fallo, no hi ha l'any al cartell, però bé, no passa res. Me'l vaig endur de record perquè va tenir tot un procés bastant divertit de creació del cartell. Vam tenir idees, jo vaig fer un dibuix espectacular, tenia molt clar que volia la casa dibuixada i que volia camins que portessin cap a la casa. És un dels plans estratègics que es van fer a la casa i aquest concretament també va ser arran d'unes jornades participatives les quals em vau convidar a dinamitzar. I la veritat és que tot aquest treball que vam fer els primers anys per mi ha estat molt, molt, molt important. Inevitablement sempre penso en les experiències de Casa Orlanday, o sigui que moltes gràcies per haver tingut l'oportunitat d'estar amb vosaltres i de créixer amb vosaltres. Molt bons 13 anys. Hola, em va enredar participar en el projecte de la Casa Orlanday en Marcel Oliveres. Ho vaig explicar en la publicació del llibre del 10è aniversari. Amb ell vam començar els cafès científics i vam estructurar l'ecocomissió. Totes dues iniciatives encara continuen. Penso que tenir la Casa Orlanday al barri és un luxe, o sigui que llarga vida a la Casa Orlanday. Feliç aniversari, Casa Orlanday, feliç 13è aniversari. Però no trobeu alguna cosa estranya? Doncs clar, que és el número 13. Jo ja us ho vaig dir, no jugueu amb el 13. Mireu què passa amb el 13. Doncs que ens hem quedat a casa. L'aniversari, com sabeu, és un moment molt especial i és el dia en què el lema del projecte pren més rellevància, no? Art, convivència i transformació social. Voldria aprofitar per brindar, per felicitar aquests 13 anys i per donar-vos les gràcies a tots per fer-ho possible. Felicitats, Orlanday! De records d'Orlanday n'hi ha molts, però si n'he de triar un, està dins aquest sobre. Em van dir, Aleix, si pots, puja, després de dinar, d'aquell arròs, puja, que necessiten que algú els hi faci un canvi de llums en l'espectacle de Titelles.
I pujo i la companyia em comença a dir 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, fins a 17 canvis de llum al llarg de la història. I el que havia de ser una cosa senzilla, em vaig començar a ficar nerviós. Orlandai, escola de vida, diu ell. Per molts anys i moltes gràcies per tot el que m'heu donat. Passeu, passeu, ara ja no hi falta ningú. O potser sí, ja me n'adono que tan sol hi faltes tu i tu i tu i tu i tu. Oh, benvinguts, passeu, passeu, que també pots venir si vols, que t'esperem, hi ha lloc per tots, que el temps no compta ni compta l'espai, que qualsevol ni pot sortir el sol. Qualsevol ni